A mi el que m'agrada més de Nadal és aquestes llums de neó per tot arreu, aquestes conífenes engalanades i aquest senyor gran del pijama vermell amb els rens repartint regals arreu. Això tan típic de la Judea de l'any zero, eh? Fa Nadal, això, eh? A mi m'agrada això. Ens trobem al Mirador del Ter, amb Sant Pere de Casserres al darrere i en Quim Vila. La gent que formem part de TV Ous desitgem unes molt bones festes.